estem al coll i ha arribat el dia de que Camilo VI siga per fi homenatjat. Falta menys d'una hora per a obrir les portes i mireu quin és el panorama. Esta és la situació abans de l'homenatge. Falta encara més d'una hora, però la gent ja fa cua a fora del Teatro Calderón. Bueno, la gent segueix arribant encara, mireu quin rogle hi ha de gent. És increïble la de passions que desperta este home al coll. Anem ara cap a la plaça dins perquè l'acte també es pot seguir en una pantalla que l'Ajuntament ha posat ací. Anem a veure quin és l'ambient. Bueno, ja ho podeu veure, mitja hora per a que comenci l'homenatge i la gent ja pren la plaça de dins.